polítics han passat per davall del pali a Felanitx i, com veus, alguns han quedat ben xops. El president del Parlament, Baltasar Picornell, l'ha encarregat damunt les espatlles. Bon dia. Felanitx celebra les festes de Sant Agustí. A partir de les 2:30 no deixaran passar els cotxes al centre del poble els que venguin de fora. I el sindicat UGT diu que els agents mediambientals no donen a l'abast. Demana que s'encobreixin 27 places vacants a les illes. Ni tan sols tenen capacitat per respondre a tots els avisos que reben de ciutadans per embarcacions mal fondejades. Asseguren que les Balears és la comunitat amb menys mitjans humans per vigilar els espais naturals. Dos ferits greus en un accident de trànsit a Sant Ferriol. Un cotxe s'ha estavellat contra un bloc de formigó, envaït en sentit contrari i ha xocat frontalment contra un altre vehicle que passava just en aquell moment. Recuperen la figura d'educador social, suprimida l'any 2011. En el proper curs escolar n'hi haurà 10 a les Illes. 6 instituts a Mallorca, 2 a Menorca i 2 més a Eivissa. La seva funció és prevenir conflictes, l'absentisme i el fracàs escolar. Vaga de tambors a Benirràs. Ja no sonen el diumenge com era habitual en aquest emblemàtic indret de la costa eivissenca. Els percussionistes volen més facilitats per baixar els instruments de l'arena. També volen que els empresaris de la zona els paguin per les seves actuacions. A Binissalem ja compten les hores per les festes d'esbermar. Maria Eloi serà la vermadora major. Tot d'una la coneixerem, i també les dames d'honor d'enguany i els veremadors.